us donem la benvinguda a Urgències de Germans Trias, un hospital públic català de màxim nivell assistencial. El servei d'urgències atén pacients adults i pediàtrics del Barcelonès Nord i el Maresme, l'àrea geogràfica en què l'hospital és referència. I en el cas de patologies d'alta complexitat, atén pacients d'un territori més ample. És obert les 24 hores del dia, cada dia de l'any. Ocupa tota la façana del costat marítim de l'hospital i s'hi accedeix per la carretera de Can Ruti, seguint tot recte un cop passat l'Institut Goodman. Una gran marquesina identifica les urgències. En arribar, el primer que haureu de fer és dirigir-vos al taulell d'admissions per explicar el motiu de la vostra consulta. És necessari que porteu el vostre DNI o document d'identificació i la targeta sanitària individual. Després, romangueu a la sala d'espera fins que us avisin per passar a la sala de triatge. En aquesta sala, un professional d'infermeria valorarà el vostre problema de salut i prioritzarà la vostra atenció en funció de la gravetat i del tipus de malaltia. Un cop valorat el vostre problema de salut, el servei d'urgències dona prioritat a la gravetat i no a l'ordre d'arribada. Per tant, és probable que un pacient més greu que arribi més tard que un altre de més lleu sigui atès abans. En concret, es distingeixen 5 nivells de gravetat. Els pacients menys greus, que poden esperar sense risc per a la salut, es classifiquen com a nivell 4 o 5. S'atenen en un espai format per 4 consultes mèdiques i una d'infermeria. Gairebé el 100% d'aquests pacients són donats d'alta després de l'atenció clínica. A més, en la majoria de casos, una persona amb un nivell de triatge 4 o 5 pot ser atesa en un centre d'atenció primària. Per saber quin és el vostre centre més proper, truqueu al 061 CatSalut Respon. Els pacients que requereixen una atenció urgent però no immediata corresponen al nivell 3 de triatge i són atesos als VOCs. Els nivells 1 i 2 de gravetat fan referència als pacients que necessiten una atenció immediata, per exemple, els que pateixen una aturada cardiorespiratòria o un politraumatisme greu. En cas que fos necessari, Urgències disposa d'una àrea de semicrítics per donar-los una atenció òptima. Durant la consulta mèdica, és important que expliqueu en detall els vostres problemes de salut i que indiqueu si preneu algun medicament o les possibles al·lèrgies. Si requeriu determinades proves diagnòstiques o actuacions terapèutiques, és possible que el professional mèdic us demani que signeu un consentiment informat. Un cop valorat el vostre problema de salut, el professional mèdic us informarà del diagnòstic i del tractament adequat i decidirà si heu d'ingressar a l'hospital o si us pot donar d'alta. Si teniu qualsevol dubte o requeriu una atenció especial, podeu parlar amb la facilitadora, una professional mediadora entre l'equip mèdic i el pacient. Recordeu que durant la vostra estada al servei d'urgències podreu estar acompanyats d'una persona. La resta de familiars i acompanyants hauran d'estar a la sala d'espera. Els menors d'edat han d'anar sempre acompanyats d'un familiar o tutor legal. Si heu d'ingressar a Germans Trias, l'equip que us atén us comunicarà el trasllat a la planta d'hospitalització. En el cas que us donin d'alta, el professional mèdic us lliurarà un informe i, si cal, les receptes dels medicaments prescrits. L'hospital desitja que la vostra estada al centre sigui confortable.